Ben bé que rentar-se la cara és increïble. Estem a l'aeroport de Chiang Mai, a punt d'agafar el nostre primer vol intern. Nervis! De moment ens estem esperant aquí fora perquè falten bastantes hores pel nostre vol i no volem entrar i estar allà dins encapsulades. Bon dia, avui estarem tot el dia viatjant. Ara mateix som a Chiang Mai, que hem fet com 3 hores i mitja de camí més o menys amb cotxe. I d'aquí agafarem un vol. Chiang Mai, Bangkok, escala, Bangkok, Phuket. Tot el dia viatjant. I estem aquí demanant cafès, però tarden. Bueno, ens acaben de dir que hem arribat a Magaluf de Tailàndia, Primeres motos! Al Phuket! Hem aparcat primera platja tailandesa Bungalow. Bueno, sembla bastant turístico, però és el primer dia, o sigui, tampoc no podem demanar aquí anar al Gran Paradís. Què tal, Cari? Tirant les escombraries. Molt bé, la responsable de l'equip. Guapes! Bon dia. Ahir no sé què vaig sopar, però m'he despertat amb diarrea explosiva, tal qual. Estic una mica... bueno, però ho superarem. Menjarem arròs, que n'hi ha, per sort. Estem a l'estació de busos per anar de Phuket a Krabi. Ahir la veritat és que no vam veure massa res de Phuket. Estem a Old Town. Jo crec que no vam calcular bé la ruta, volíem veure una mica de festa d'aquesta que tothom diu que està en Magaluf. Al final només vam enganxar una paradeta ben cookie i poc més. I ara cap a Krabi. Explica'm com creus que serà la barca. Jo crec que hi haurà lavabo, ¿vale? O almenys ho espero, perquè tinc una cosa intestinal que evidentment no explicaré, ¿vale? Però tinc un assumpte relacionat amb el cul que fa que necessiti que hi hagi un lavabo. Jo espero i desitjo amb tot el meu cor que sigui una barqueta mínimament decent. Serà una barca i hauràs de pixar i fer les teves necessitats intestinals Pues al mira, mar. els peixos es menjaran les boletes de gat. Ai, la barca, tio, es mola que flipes. Joana no està al bany. Clarament serà un menjar pels peixos. Nena! 2 minuts, Perfecte. Vam de bany. Noni, com vas? Sí. Estic marxant una miqueta, això es mou molt. Però molt bé, és preciós. Mira tot el dia. És massa xulo. Ai, sí, jo també l'he vist abans. Beautiful, beautiful, dic. Beautiful? M'encanta. Beautiful, beautiful. Però que no ens pari a les algues, Home, no, aquí les algues no. No sé com es veurà això, perquè amb aquesta Fundix... Tormenta tropical! Nenos, què tal, com esteu? Joana, que està imitant. Torni. Hola, repeat. Què tal aquests pobles de costa? Mira, de moment estic penjant un Insta Story, ara mateix amb Veure. Són 2 vídeos i una foto. Però què, aquests pobles de costa, què n'opines? Aviam, ara mateix jo crec que estem a Lloret de Mar tailandès. Jo això també ho volia dir perquè, en plan, és com que hi ha 2 versions màximes dels llocs on estem anant. Sí, o és Real Tailàndia o és Lloret de Mar. Si ho està fet per guiris o està fet per ells. Per exemple, vam estar a Phuket, que a Phuket vam estar al Lloret de Mar de Phuket, Sí. i després vam estar al Old Town, que Exacte. és on més tailandesos hem vist. Sí. Tailandesos i no guiris, tipus pel carrer. Però això, mireu. Això és de guiris. O sigui, no hi ha ningú del país. Monkey Trail! Aquí comença. Ens estem informant una mica abans de començar. Ai, sí, és que hi ha competició, a veure quin veu un primer. Monkey? Monkey where? Monkey where? I want a monkey! Monkey! De moment ni rastre dels monkeys, Però una bona posta de sol. Tothom concentrat, són moments de tensió. A veure qui veurà el primer mono, qui desbloquejarà aquest animal tailandès. Serà la Sheila, la reina dels animals? Serà l'Ona, que s'ha posat primera, que és una gran competitiva? És que segueixo a l'Ona. La Núria.
Núria, que és la millor, la que no es coneixen més. La que ara mateix en aquesta excursió va darrere la primera, però ara vas tercera, Núria. Jo me la cardaré aquí. Anar gravant. Home, però això és molt maco. És que clar, aquí surt el sol de cop. La primera. Ah, sí, la Núria. On són? Fer fotos, em fa por. Són maquíssims. Amb el Coramil. Mira-la allà. Ja no em fa tanta gràcia, no em miris tant. Som unes cagades si ens fan por els micos, però perquè fan... Jo crec que és perquè he llegit moltes coses de monos. Tota una explicació. Em vaig obsessionar amb el planeta de los simios. Sabeu com va? No. Jo no l'he vist, però igualment... Però jo crec que està molt bé veure'ls una mica de lluny, sobretot no molestar-los, perquè hi ha gent que els molesta, deixeu-los en pau. Ostres, tu, quina esquena, Xei. Aunan Gampangan! Bon dia, són les 6:45 del matí. Ens venen a buscar per anar a Colipe. Hòstia, plona. I ahí és, Bon dia, ara ja són les 9 i estem, jo crec que a punt d'arribar a Colipe. Hasta fa mal els ulls, És fortíssim. Nenes, estem aquí 3 dies. I està convertit en el meu lloc preferit de Tailàndia, automàticament. Ja veus. Estem a un càmping a Colipe. Benvinguts al nostre millor hotel /hostal/hostel. Endavant. Aquí tenim un llit que ens han posat perquè som 5 i era de 4. Aquí dormia la Joana. Ai, sí, m'encanta. El meu llit. L'habitació preciosa. A més tenim armari, que és d'agrair moltíssim que hi hagi un armari. Aquí hi ha un altre quarto. Vale, i per últim, la part més increïble de la casa en comparació a tot el que hem vist fins ara. Aire lliure. Ja estem instal·lades a Colipe. La veritat és que ens ha encantat. O sigui, el primer que hem vist ha estat super xulo. És molt més rotllo rural, tot i que també hi ha com el típic carrer de botigues i tal. Però massa xulo i molt de surfero, molt de busseig. Jo estic anant a buscar crema de sol perquè millor no ensenyo el meu cul. Fatal. Però, clar, me la vaig ben cardar tota la crema de sol ja que tenia i en necessito molta més perquè aquest sol és molt perillós. Bon dia, Colipe! Ens ha despertat un ocell que pujava alta de veu, feia... Jo que volia dormir, però bueno, 8 hores no sé dormir. Bon dia. Per tant, m'he quedat ben tranquil·la. Està molt bé, Cari. Però tenir la regla aquí no és el mateix que tenir la casa, saps? Bé, nosaltres 4 fa estona que estem despertes i la Núria segueix dormint aquí, està fent cura de son, però vaja, al fons. Jo ara he d'anar a fer les meves necessitats matutines. Bé, a veure ja si ja s'ha despertat la princesa. Ai, s'adorm, no, amor. S'adorm, no, coseta. Té set. Després el tap no el fiquis, Ai, que divertit. De moment Colipe ens està encantant, bàsicament perquè no estem fent res. Avui ens hem despertat, hem anat a la platja. Jo crec que de moment no ens hem cremat, tot i que venim d'uns dies cremades, però la veritat és que aquest sol pica, o sigui, una puta bestiesa. Ens hem posat guapes per tenir una cita entre nosaltres mateixes, clar. i ens anem a veure la posta de sol, així comença la nostra cita. En busca de la posta de sol, 9 minuts, però clar, no ho sé. De moment el sol sembla que està a l'altra banda de la illa. No sé què aconseguirem, tu. Però aquí estem, molt maco, tot i que no hi hagi posta de sol. Bé, jo m'he posat a caminar per la sorra perquè molt a favor de romantitzar la vida, mentre les nenes caminen per allà. Teoria, després d'aquesta cantonada hi ha posta de sol. No sé jo si fa gaire pinto. Estic ben acalorada, la veritat. Sembla que és real i hem trobat el lloc on es veu el sol. Posta de sol per aquí, No sé si hauríem tormenta per allà. Pop, tothom desallotjant la posta de sol perquè arriba la tormenta. Joana,
què és tot això? Ai, miro, és que jo quan m'enganxo amb algú m'enganxo fort. He estat recollint petxines aquests dies, perquè vull fer un quadre de Tailàndia amb totes les petxines. Avui ja he començat a agafar-ne de petites, perquè he vist que si no, no em cabrien a la maleta. I ara les estic aquí posant totes bé perquè vull veure el que tinc i fer una tria, a veure, en traré algunes, perquè és que en tinc moltíssimes. Te'n puc agafar una? Us he dit a les nenes que anessin tirant, perquè havia d'acabar d'endreçar la maleta. De cop he hagut de creuar com una porta tancada amb una cadena, m'han dit uns aquí que passés. No sé, aquesta travessia per la illa de Colipe, solo, està sent prou divertido. Posta de sol número 2 a Colipe. Anem al Sunset Beach, o sigui, el lloc on s'ha d'anar a veure la posta de sol que el primer dia. Anàvem tard, teníem una cita més a les mateixes i vam anar a la que estàvem més a prop de casa. Però ara anem a la que la platja es diu literalment la platja de la posta de sol, o sigui, expectatives prou altes. Per fi les he trobat! Bueno, m'he aixecat per anar a veure la posta de sol i sembla que no hi ha posta de sol. Ben carregades cap a fer 1 hora i mitja de ferri, 6 hores de cotxe i tota la nit de ferri, un altre cop. Això és una mica... Tommy! Així em sento una mica més... I aquest es va partint el cul. Solo que almenys ells riuen. Això ens tranquil·litza.